El meu nom és Sergio Moreno i vaig a presentar-vos i a parlar-vos de la tecnologia Aderco. Com us ha comentat abans Juanvi, Aderco és la tecnologia líder i vanguardista en aquests moments a Espanya i a Europa. Per què és vanguardista? Perquè contribueix a una sèrie d'accions dins dels motors dels vehicles, tant cotxes, com camions, com motos, com motors de dos temps, com dièsel, com gasolina, com a tractors, en aconseguir una sèrie de millores que ara vos contaré una per una d'una manera molt resumida. Mireu, missatges importants d'Aderco. L'experiència que tindrà el conductor quan reposte i carregue en aquesta gasolinera de Sant Josep de Borriana, que vos recorde està oberta a tot el món, que és lliure d'accés, serà més estalvi. I més estalvi per una raó molt concreta. La tecnologia Aderco dins dels motors millora l'atomització del combustible i fa que aquest combustible se creme d'una manera òptima. Cremar combustible d'una manera òptima, què representa? Tindre menys emissions, evidentment, menys fums, passar la ITV de manera completament qualificada i òptima i sense cap problema. Què obtindrem més? Si tenim més estalvi, per què és? Bueno, perquè si jo reposte en la gasolinera d'Aderco de Borriana, jo podré observar de manera directa i objectiva que en un dipòsit de combustible faig més quilòmetres. Aixina, com sona, vos invite, públic, a que vosaltres mateixa ho pugueu provar en els vostres vehicles. Me dona igual el que siga, dièsel, vell, nou, de gasolina, què millor que vindre ací i provar-ho. Important, rendiment, més rendiment, perquè la tecnologia Aderco, vanguardista en el seu camp, el que farà serà netejar a poc, d'una manera molt respectuosa, eixe motor que està ple de carbonilla. Senyors, senyores, els motors s'embruten i s'embruten en l'ús. Igual que un cotxe, vostè es compra el seu cotxe, el té net, és a circular i s'embruta i el porta al llavaner. De veres? És aixina. Un motor li passa exactament el mateix. Per això, quan vostè carregue en la gasolinera Sant Josep de Borriana, vostè veurà que el seu cotxe cada vegada va millor. Però va millor en quins criteris? En quina terminologia? Molt fàcil. Més potència. Vostè veurà que el seu cotxe des de baix estira millor. No fa falta tindre que canviar tantes vegades de marxa. Vostè veurà que la seva velocitat de conducció vostè l'alcança abans. Per què? Perquè el motor està responent d'una manera òptima. I per últim, si diguem més rendiment, hem de tindre en compte que rendiment i estalvi estan associats. Dins del seu motor s'està produint l'efecte Aderco. L'efecte Aderco és cuidar aquest motor. Aquest combustible que vostè ha carregat ací està tratat en la millor tecnologia, insistís, a nivell nacional i a nivell europeu. Li convide a que vostè ho prove. Molt important, hem parlat d'estalvi, de rendiment i protecció. Mire, malauradament, quizà el meu avi no sabia molt de mig ambient. Mon pare algo, però evidentment nosaltres tenim una responsabilitat directa en el nostre mig ambient. Amb Aderco, l'emissió de fums, de partícules nocives a l'atmosfera se redueix radicalment. I radicalment és en més d'un 70%. Això és molt important. Pareix que siga un detall sense importància. És el més important, baix el nostre punt de vista. Perquè si vostè contamina menys, significa que el seu motor és més eficient. Si és més eficient, vostè farà més quilòmetres. I si vostè fa més quilòmetres en el mateix tant de combustible, això és estalvi directe per la seva butxaca. Molt important saber que antigament l'oferta en les gasolineres era molt reduïda. Avui en dia, afortunadament, l'oferta cada vegada és més gran. Vostès poden triar. Els convide, els demane que vinguin ací a provar. ¿Se'n recorden d'aquell anunci que diem busque, compare i si encuentra algo mejor? Pues si me permetiu la llicència, vaig a fer el mateix. Què costa de provar ací? No només és per a socis cooperativistes, que ja venen i ho saben, sinó per tot el món que està ací en Borriana, en l'estiu, en les festes que venen pronte. Us convido a que vingueu. Això seria bàsicament el que fa Aderco als vostres motors.